Per què ha escollit aquest espai? Bé, és a la plaça 1 d'Octubre, que està a l'entrada del que és el Teatre de l'Amistat, que enguany també és el seu centenari, i també a la meva esquena tinc una de les obres també més emblemàtiques d'aquest mandat, com ha sigut la nova façana del bar de l'Amistat i també la mateixa cafeteria. Per tant, un espai que recull, diguem-ne, tot el que és molt mollerussa, no? Vestits de paper, teatre centenari, plaça 1 d'Octubre, que vol dir manifestació popular, en el qual es va fer el 17, quan jo també era alcalde, i també aquest espai de renovació, socialització, com és el Teatre de l'Amistat i el Bar de l'Amistat. Quin és el seu eslògan i per què l'ha escollit? Nosaltres tenim un nom de candidatura que es diu Mollerussa Primer, que per si mateixa ja és un bon eslògan, perquè ja ho diu tot, Primer Mollerussa. Per tant, en aquest sentit no cal dir res més. Però després hem afegit un subeslògan, un segon eslògan, que és fem que valgui la pena, fem que el teu vot valgui, fem que al final tot allò que l'experiència de molta gent de fer un pas endavant amb una candidatura municipalista com és la nostra, doncs volem que aquesta experiència per Mollerussa volem que valgui la pena. I en aquest sentit, diguem-ne que la conjuguem amb aquest optimisme i amb aquesta bona actitud. Respon breument. Què destacaria del seu programa? Ui, moltíssimes coses. Nosaltres portem un programa que no és un programa electoral, són propostes de govern. Per tant, destacaria temes d'acompanyament a les persones. Penso que l'habitatge serà un dels temes crucials d'aquest mandat, igual que també els temes de via pública, neteja, gestió de l'arbrat, esporga, tema de coloms, tot el que seria més el nostre dia a dia dels espais comuns, però també destacaria aquelles coses estratègiques, com poden ser l'ampliació del CAP, com pot ser també la construcció d'una nova biblioteca a Mollerussa, com pot ser també la nova àrea bàsica policial, el pont de l'autovia, el pas soterrat de la via del tren, el vial nord, és a dir, una sèrie d'equipaments que a nosaltres ens ha servit molt per també dibuixar aquesta Mollerussa de les petites coses i molt importants, però també aquella Mollerussa que es projecta amb aquells projectes estratègics que et posicionen molt bé de cara al futur. Per tant, quina és la millora més urgent de la ciutat? Jo diria que la millora més urgent que fa falta seria el tema de la via pública. És evident que després de 2 anys de pandèmia, al tornar al dia a dia, hem vist que hi ha coses que no han acabat de funcionar prou bé. La neteja dels carrers, hi ha hagut molta crítica. També el nou sistema de l'arbrat, d'això de l'arbrat, en el qual tenim arbres frondosos, grans, amb moltíssima ombra, un goig que animoren, però que provoca uns efectes secundaris, com és el tema de que aquesta falta d'esporga més radical amb una esporga més ornamental no fa que hi hagi més coloms i que hi hagi doncs, també més problemes de neteja. Per tant, el que hem de fer és aquest mix, no?, de via pública perquè la gent també s'agradi quan passegi per Mollerussa. I penso que tenim una bona peça posada i penso que s'ha de millorar. Penso que és un dels reptes també que hem de fer com a societat. Per això faig el tema del regidor de zona. Aquesta definició d'una proposta que és com igual que tenim el metge de capçalera, tindrem el regidor de capçalera, que vol dir que ens permetrà doncs, dividir Mollerussa en 17 zones, tant govern com oposició, tindrem aquest nou model de governança perquè la gent ens pugui interactuar per prioritzar quines són les actuacions que s'han de fer en el dia a dia del nostre espai públic. Enumeri 2 actuacions que creu que s'hagin fet bé els darrers 4 anys. Jo crec que se n'han fet més de 2, faltaria més, però penso que ha sigut un mandat marcat 2 anys per la pandèmia. Jo penso que hem d'estar orgullosos de que Mollerussa va gestionar bé els 2 anys de pandèmia. Vam fer un bon acompanyament a les famílies, a la gent de la ciutat, als comerços, vam intentar doncs, fer una bona gestió de la pandèmia excepcional, en aquest sentit. I l'altra, potser més novedosa, que ha sigut més al final del mandat, ha sigut arriscar i encertar amb la renovació del recinte firal per la 150a Fira de Sant Josep. Penso que era un canvi radical, disruptiu, que ha aconseguit que vinguin tornin els tractors, que aconseguim tindre un munt de 1.000 metres quadrats del pavelló asfaltat que ens permeten dibuixar que la Fira de Mollerussa, que és un element tractor de cara al futur econòmic de la ciutat, doncs, encara a partir dels 151 anys amb molt bona salut. Em podria dir 2 que creu que s'hagin fet malament? No, malament jo no considero. Jo considero que s'ha de millorar el tema de la via pública. Hem de millorar també la relació, diguem-ne, encara més amb els ciutadans, hem posat nous canals de comunicació que tant els hem d'acabar de perfilar. Però jo em sembla que s'ha fet, es pot millorar, però més que res en temes de via pública. Tot el que és estratègic i posicionament està molt ben resolt. Ara falten amb aquest detall que tothom és més fàcil d'opinar i, per tant, en aquest sentit hi hem de posar més èmfasi. La llista més votada hauria de governar? En democràcia hauria de ser així, però també aquí estem en un sistema en el qual no governa aquell que més vots té, tampoc governa aquell que més regidors té, sinó aquell que aconseguís tindre millors majories per poder governar. Per tant, en aquest sentit sí que hauria de ser, però també hem de respectar el joc democràtic que permet que no sempre sigui així.
En cas de ser necessari, amb qui pactaria per poder governar? Nosaltres som Mollerussa primer. Per tant, tothom que tingui aquest eslògan interioritzat, encara que no ho vulguin dir perquè dirien el nostre nom de candidatura com a prioritat, penso que tothom que tingui Mollerussa com a primera opció de tot, és persones, aquí al poble ens hem de conèixer tots, per poder pactar o per poder arribar a qualsevol tipus d'acords. Però no amb tothom. Nosaltres som una força i una candidatura democràtica. Nosaltres no pactarem amb ningú que no tingui els estàndards democràtics pertinents i mínims, no? I en aquest cas també hi ha candidatures aquí com a de Vox en el qual nosaltres no ens hi trobaran. Quin seria un bon resultat per vostè i el seu partit el pròxim 28 de maig? Un bon resultat seria, en termes de... seria guanyar. Nosaltres el que volem és guanyar, volem renovar la confiança de la ciutadania. Nosaltres ens presentem no a l'elecció, ens presentem a la reelecció. Per tant, també creiem molt important de que, a més, després amb un entorn complex i de crisi que hem tingut, penso que hem de posar molt en valor l'experiència, el coneixement i el saber com és la casa i el saber com és el municipi. Per tant, no n'hi ha prou amb ganes i il·lusió. Aquí també es requerirà expertesa, dedicació i, diguem-ne, una certa trajectòria. Per tant, nosaltres aportem això, renovació, però també experiència. Per tant, jo penso que Mollerussa guanyarà si aconsegueix que aquell que governi també pugui combinar renovació i experiència, perquè els anys que venen no seran fàcils. I un resultat dolent? No poder renovar la confiança de la gent, per tant, no guanyar les eleccions. Però dit això, abans que guanyar o perdre, som demòcrates. Per tant, nosaltres respectarem el resultat que surti de les urnes, perquè com que per nosaltres Mollerussa és el primer, entendrem que la voluntat de la gent de Mollerussa ha de ser el primer, i per tant la respectarem. Acabi les frases. La situació actual de Mollerussa és... és bona, és esperançada, és determinada, és ben posicionada. Penso que és una... Mollerussa té molt bona salut a nivell d'indicadors de ciutat i de percepció. Per tant, en aquest sentit, jo sempre faré una proposta en positiu de Mollerussa. Sabem que hi ha coses que no van prou bé, però sempre en positiu. Perquè com que m'estimo Mollerussa, vull que també des de la crítica i de l'exigència, però vull posar en valor tot allò que funciona. La Mollerussa del futur ha de ser... ha de ser, diguem-ne, aquesta Mollerussa actual amb valor afegit. És a dir, una Mollerussa en la qual aposti per la reducció d'emissions, més sostenible, que continuï combinant el mix comercial, industrial i de serveis molt potent, aquella Mollerussa que és ambiciosa, que no té por a res, que abraça, diguem-ne, el futur sense por, una Mollerussa activa, potent, il·lusionada, que fa que ens posicioni perquè tothom que vulgui viure, néixer, viure, créixer, tota la part vital de la seva vida es pugui desenvolupar amb èxit. Deixem la part política de banda i ens centrem en la personal. Per què ha escollit aquesta cançó? Bé, jo he escollit la cançó de diumenge, del grup Fauna d'aquí Mollerussa, perquè a part m'agrada i em dóna molt bon rotllo, perquè també engloba una miqueta tot un seguit de grups de la ciutat, com poden ser Fauna, Inuits, Wednesday, el tema del Polar Soft, Magnet, tenim un munt de Blim Point, tenim un munt de grups que estan en una efervescència i una reagència musical a Mollerussa molt potent. Per tant, jo ho agafo, diguem-ne, com a Mollerussa primer també en la seva música. Per tant, bueno, em dona que tenim una molt bona salut musical i cultural. Quin llibre no pot faltar a la seva biblioteca? Doncs cap llibre que... no pot faltar cap llibre que de Mollerussa. No només els premis literaris, no només els premis de Saó de Ponent, no només el que seria l'últim de la realitat del nostre filòsof, també mort exterminat en un camp nazi, com pot ser l'Elogi de la Mentida, el Presidi del Montclar, la Mollerussa Desconeguda, la Història Gràfica, les revistes Mas Cansà, tot allò que englavi i dibuixa aquesta Mollerussa activa culturalment, que també es veu i transposa amb el lineal de llibreria amb molta producció literària. Si s'hagués de definir a través d'una pel·lícula, quina seria i per què? Bueno, pel·lícula... últimament el que faig és mirar moltes sèries, eh? I potser, més que una pel·lícula, si em permets, faré una sèrie. Potser Borgen. Borgen és una sèrie en la qual es parla de política, es parla de relacions personals, es parla també dels diferents lideratges, com es conviuen a la família, en els llocs de decisió, com es prenen les decisions, com això afecta. I jo m'identificaria, no en el personatge en si, sinó que viure de la política, viure amb la política, diguem-ne que també és una experiència molt interessant, és una aventura. Per tant, jo en aquest sentit potser ho faria en Borgen. Una virtut? Una virtut? Proper. Soc una persona molt, molt propera. Soc el que es veu.
encara que a vegades es vulgui dibuixar relats fantasiosos, sóc el que es veu, proper. Un defecte? Bueno, a vegades ser proper també provoca de que siguis tan accessible que també tothom es vegi capaç de poder-ho dir tot. Però no, jo considero que més que el defecte, no, jo conjugaria el mateix. Tot el bo i positiu de la proximitat és el que configura la meva persona. Què valora d'una persona? Jo valoro la veritat i sobretot també el respecte. Si ens tenim respecte i ens tenim la veritat, diguem-ne que aquesta proximitat és molt més noble. Què no suporta? Doncs la mentida, diguem-ne també, la mentida i les faltes de respecte. És el contrari del que t'he dit abans. Una persona que no et diu la veritat i que et falta el respecte, és molt difícil que tinguem una relació propera i honesta. Per tant, com a governants i com a gent que ens volem presentar per a la gestió pública, hem de ser propers, hem de dir la veritat, ens hem de poder respectar i a partir d'aquí intentar arribar a acords. Per què va decidir presentar-se com a alcaldable de Mollerussa? Bueno, jo t'ho he dit, jo no em presento d'alcalde, jo em presento a la reelecció, per tant ja en porto tres i vaig decidir perquè penso que el context actual convuls a nivell polític, a nivell de país i a nivell local, diguem-ne, després del que hem viscut de la pandèmia i amb tots els projectes que tenim també en marxa, penso que era interessant poder continuar pilotant una candidatura renovada de gent que hem de fer aquest acompanyament per a aquests projectes i aquesta Mollerussa que nosaltres visualitzem doncs pugui ser molt potenta. Per tant, des de la il·lusió i des de molta energia, penso que tinc l'equip i les ganes, sobretot, de continuar fent de Mollerussa la nostra primera opció. Moltes gràcies per participar al programa i molta sort en els comicis. A vosaltres.